la gente allí sigue viviendo, conviviendo con la tragedia, con la magnitud de la tragedia. Tenemos que rebrotar a pesar de que nos gobiernen inútiles. Perquè un desastre natural, conjuntament amb se va convertir en una catàstrofe humanitària. Recordar que el poble valencià, per molta aigua que ens caiga damunt, per molt ineptes que siguin els nostres governants, persistirà. Per vergonya, aquest home hauria dimitir. Señor Mazón, si usted no es capaz de asumir sus responsabilidades, déjelas para alguien que sí tenga esa capacidad. Al pueblo, a todas las personas afectadas que no están solas, que pese al abandono institucional que están sintiendo, en realidad el pueblo valenciano está a su lado. Ni que la lluvia nos pare. Nada, hay que seguir protestando, sí o sí. Esa amiga le pone... ¿Podemos pasar o qué? ¡Uy, perdón! Sobre todo para evitar que pueda volver a pasar. Eso sería lo principal, luego vamos a tener algo así. Y sobre todo que se deje de la impunidad de Mazón, que continúa desoyendo la mayoría del pueblo valenciano, que estamos hartos de su indefensión. Nada, hay que seguir protestando, sí o sí, ni que la lluvia nos pare. Mobilització ciutadana d'aquest caràcter tan multitudinària, tan contundent i tan continuada no és que sigui inèdit al País Valencià, que no és el president que el País Valencià necessita. Tot aquest temps nosaltres hem denunciat que no només no estava preparat per a previndre i per a protegir-nos, sinó tampoc per a la reconstrucció. I cada dia la premsa denuncia un escàndol nou. El d'avui, que el gran reconstructor, el militar que ens han col·locat en el Consell Democràtic, ha encomanat per 2,2 milions a una companyia senyalada a dit, designada a dit, l'assessorament de la reconstrucció, el que se suposa que havia de fer ell i que per això l'havien inclòs sense formar part de cap llista, ni de cap previsió, ni de cap programa electoral en el Consell Polític i en el Consell de la Generalitat. Per tot això, perquè no és digne, perquè no s'ha responsabilitzat, perquè no s'ha disculpat, perquè 3 mesos després encara no ha contactat amb les famílies, perquè ha abandonat el sector cultural, educatiu i social d'aquest país, el senyor Mazón se'n té que anar a casa. Perquè un desastre natural, conjuntament amb se va convertir en una catàstrofe humanitària perquè no es van avisar a la població, perquè les persones que havien d'estar als llocs que corresponia no hi eren, i les que hi eren, com la consellera,
no van fer el que tocava. Per aquest motiu organitzem esta quarta manifestació, però també perquè la població que ha patit la gota freda sàpiga que la societat civil no l'abandonarem, com ha fet el senyor Mazón i el seu Consell. Com ja han dit les meves companyes anteriorment, la normalitat està molt lluny d'arribar a aquests pobles. Centres educatius que encara no han pogut obrir les seues portes, alumnat desplaçat que no fa ni 4 hores de classes ordinàries. I el senyor Rovira no s'ha passejat per esta zona. Ahir estigué a Fondeguilla, però no ha passejat cap dels centres educatius de la zona afectada per la gota freda. Volem que el nostre alumnat, que el professorat, puga viure, puga impartir les seues classes en normalitat. No s'estan cobrint les baixes. No volem oblidar tampoc a tota aquesta gent que no ha pogut baixar encara de casa seva perquè no funcionen els ascensors, que tenen mobilitat reduïda, i la gent dependent. No oblidem les cues de persones grans que quan no poden agilitzar els impresos, tota la burocràcia via internet, estan fent cues llarguíssimes a les portes de l'Ajuntament. Per tot això, la gent que ha patit i que està de dol, volem que sàpiguen que les institucions les han abandonat, però el poble valencià, la societat civil, estem fent-los costat. Disculpa, en castellano me podría responder. Beatriu Cardona i Prats, una de les 4 coportaveus. Avui, 1 de febrer, està plovent a la ciutat de València. És, algú diria, una dificultat més per la participació massiva en aquesta manifestació. Per a nosaltres és un recordatori de les pluges que van haver fa ara 3 mesos i 2 dies, que van ocórrer pel matí i que no va ser fins les 8 i 11 minuts de la vesprada que se'ns va avisar que podrien haver inundacions, quan ja teníem a més de la meitat d'aquestes 229 víctimes mortals mortes. Per a nosaltres és especialment emocionant no només compartir en la pluja i en les persones familiars de víctimes que hi ha en la pancarta, sinó també que estiga precedint la nostra manifestació la nova moixaranga d'Algemesí, patrimoni immaterial de la humanitat, greument afectada per les inundacions i que, a pesar de totes les dificultats, ha volgut estar amb nosaltres a peu de carrer per recordar que el poble valencià, per molta aigua que ens caiga damunt, per molt ineptes que siguin els nostres governants, persistirà. El poble valencià ni oblida ni descansarà fins que es faci justícia. Al pueblo, a todas las personas afectadas que no están solas, que pese al abandono institucional que están sintiendo, en realidad el pueblo valenciano está a su lado. Aunque desde fuera parezca que las cosas se van solucionando, la gente allí sigue viviendo, conviviendo con la tragedia, con la magnitud de la tragedia, con casas que todavía no están habilitadas para seguir viviendo, con el peligro de que se derrumben estructuras, de que no sean seguras, gente con movilidad reducida que no puede todavía salir de sus casas porque no tiene ascensor, gente que no tiene vehículos de transporte para ir a trabajar, o gente que directamente ha perdido su única fuente de ingresos. Como las ayudas llegan a cuentagotas, no pueden salir. Desde esa gente no les podemos decir Jordan.
derechos sociales, culturales y sindicales valencianos. No nos mediatiza ningún partido político, no trabajamos por ningún partido político. Por supuesto que hacemos política, trabajar con nuestros compañeros y nuestras compañeras, limpiar nuestras calles, ayudar a los vecinos y vecinas que tienen dificultades es hacer política, pero política en mayúscula, no hacer el partidismo barato que pretende nuestro presidente Carlos Mazón de echarle las culpas a otros. Señor Mazón, si usted no es capaz de asumir sus responsabilidades, déjelas para alguien que sí tenga esa capacidad. Después trabajando en la reconstrucción y que se ha llevado también centenares de miles de vehículos, de negocios y de empresas. Esta lluvia que ahora nos bendice, porque siempre viene bien, es el mejor recordatorio de cómo como pueblo tenemos que rebrotar a pesar de que nos gobiernen inútiles. Se acaba.
Gracias.